Recordem que Txecoslovàquia és el país on més trialcina hi ha. Diríem, hi ha 4.000 practicants contra no arriba a 1.000 a Espanya. I el material que fan servir no crec que sigui importat, deu ser fabricat allà. No, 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 és aquí, és d'aquí. Val a dir, aviam, el que és aquest noi i alguns de privilegi de txecoslovacs, doncs tenen bicicletes aquí catalanes. En canvi, l'altre, diríem, els altres 4.000 restants, tenen bicicletes txecoslovaques, de ser normal, més pesadetes, però bé, fan esport. Home, aquests altres 4.000, el dia que agafin una bicicleta de competició, sí, d'aquestes de les bones, poden fer autèntiques meravelles al damunt. Bé, aviam, comentant aquest tema, resulta que l'any passat, en el Mundial, aquest que va acabar, doncs, diríem, Andorra, hi va haver 4 txecoslovacs que van passar a élite, que aquest any, doncs, també aniran amb bicicletes d'aquestes. Vol dir que aquest any, en el Mundial, que se celebrarà, diríem, aquest estiu, comptem, mira, ara una virgueria de Lot en aquesta tercera zona. Aleshores, diríem que aquests 4 txecoslovacs que han passat a élite, més el Josep Dresler, 5, aniran amb bicicletes aquestes. Vol dir que a la categoria élite d'aquest any, a Lot ho tindrà molt apretat. Una mica més complicat. Una mica de més, clar. Molt bé. Però si no, Pere, no té emoció. Si no, no té emoció. Un esport en el que sempre domina el mateix no té emoció. No, no, no. Encara que guanyi, però que guanyi una miqueta justet. Llavors encara és molt més emocionant i la gent ho aprecia molt més. No, no, tots volem que guanyi, però tots volem que guanyi apretat, exacte. Vull dir que l'Ot ha guanyat, però no ho ha tingut fàcil. Això és més important. Sí, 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 sí. A veure la zona de les Pradets, quina facilitat. Mira que maco. Mira. Això, a Lot, aquí a Mollerussa, realment... El Dresler ha posat un peu només a entrar a la zona i veiem que Lot Pi l'ha fet a zero. L'ha fet a zero. Sí, es pot seguir molt bé perquè doncs ha tingut una actuació aquí a Mollerussa extraordinària i veurem els seus contrincants. Mira, ha hagut de canviar el Josep Dresler de posició perquè ell puja per l'esquerra, diríem, no? Amb el... per la banda esquerra de la bici. Encara li queda l'últim graó. Vinga, amunt. Molt bé. La baixada sempre és una mica més fàcil, penso jo. Sí, sí, caravall sí. Si no hi ha problemes. El que passa que jo ni caravall, no? De moment encara no porta... I aquí el tenim. Xero! I els nostres càmeres que per agafar... un bon pla on d'estar ben a prop de la bicicleta. Això sí que té valor. Mirem que maco que és aquesta escalada. Home, l'Ot també puja per l'esquerra. Sí, també, també. Sí, però què ha fet? Que la primera pujada ja s'ha quedat a favor de pujar l'esquerra. Si no, ha hagut de fer el gest, com ha fet el Dresler abans. Sí, sí, sí. Doncs sí que tens raó, que ha de... L'alçada de cada graó és gairebé tan alt com la bicicleta, això és complicat, eh? Sí, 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 com el manillar, eh? Hi ha de gent, fixem-se, que està fins dalt de tot. I els... Mira, ara va fer una filigrana. Terrible baixar amb una roda. No solament és difícil, que si no baixar-ho amb una roda encara ho és més. A Lot no és, diríem, justament un corredor que arrisqui en les zones, però sí que en els indoors ho fa perquè considera que el públic s'ho té de passar bé. Però això és campionat del món, eh? Sí, sí, sí. Aquí no podem anar amb massa tonteries, que aquesta gent els tenim al darrere, eh? Però ell sempre diu que el més important és el públic. I el que podran apreciar els nostres telespectadors és la veterania d'aquest pilot. Thank you.
Yeah.